Dins d'aquesta furgoneta hi van els últims interns que han entrat a la Model. Són quatre homes provinents del jutjat penal número 20 de Barcelona i que estaven en recerca i captura per impagament de multa per delictes de lesions. Després d'ells ja no n'hi ha ingressat cap més. De fet, just després ha començat el buidatge i d'això se n'encarrega el psicòleg Josep Font, que aquest gener va agafar el càrrec com a nou director amb la missió de tancar les portes de la presó més antiga de Catalunya. Ara hem d'anar apagant els llums a una institució centenària que ha cobert de sobres la seva missió, que està més que amortitzada, que és anacrònica en el temps i en el nostre sistema penitenciari. A partir de demà els presos preventius aniran directament a Brianzú. D'aquesta manera, aquí a la Model ja no hi entrarà ningú més i els interns que ara hi són començaran a traslladar-se el 20 d'abril. Ara mateix dins la Model hi ha uns 1.018 presos, la majoria preventius. Un d'ells és en Llorenç, que és aquí des de fa 5 mesos. Passa bona part del temps aquí al taller d'arts plàstiques. Diu que la Model hi està bé, sobretot perquè és a Barcelona. Té experiència, però, en altres presons de Catalunya i admet que aquesta no està en bones condicions. Que no hay ducha en la celda. Ahora vemos 3 personas, pero años atrás yo he vivido aquí con 6 personas en la celda. Mucha masificación de gente. És el agua de las duchas, genera calefacció en las celdas, també. Un altre cas és el d'en Manel. Fa 2 mesos que compleix condemna a la Model. Encara no sap a quina presó se'l traslladarà, però augura que això portarà problemes als interns i també a les seves famílies. És molt fàcil agafar un tren i baixar a l'estació de Sants i tens aquí la presó, la tens a 5 minuts caminant, o venir en cotxe també, tens l'autopista i arribes en un moment. És fàcil. És fàcil. Si han d'anar a una altra presó, com pot ser la Roca, que allà a Granollers, o han d'anar a una altra presó, com pot ser Brians, allà passar Martorell, doncs la combinació és molt dolenta. Els últims que sortiran de la Model seran un grup reduït de 40 presos, que són els que, com en Manel, participen en serveis bàsics com el menjador, la neteja o el manteniment. Quan ells marxin, aleshores la presó podrà tancar portes i si es compleix amb el calendari, això serà el mes de juny.